a passejar per la vida. Ens ha tocat a nosaltres, a este racó de la terra, com ell no hi ha ningú altre, a passejar per la vida. Arribat fet tabaco i demà que divendres, demà ja me se'n van quasi totes les penes. Però ara en este temporal que està vent en la carretera, això com funciona? El què? Un temporal d'estos en la carretera encara et cansarà més, no? La carretera? Home, vull dir... Jo me canso de pujar i baixar el camió. No, ja. De poca bro. No, però... Jo ara que era dit jo alguna cosa indiscreta, què? Què? Indiscreta. Home, jo ja... Hòstia, tio. Jo ja t'he vist la careta. És que això... Això és pa fusilar-te 7 o 8 vegades i demà de matí anar a prendre cafè. En una bala tinc prou, jo. En una bala... Ja, però... Bueno, per no dir-te un perdigó. Un perdigó? Però de copa o de... No ho sé, no ho entenc això. El de copa i gent més... Algo de copa se fiquen les dones. Però això és una altra cosa. No, no vingues ara... No, que m'ha vingut a la memòria de la copa. Home, la yeah, sempre plou quan no van a escola. I avui estàs començant a ploure. I avui ha començat a ploure. Ara, en quart, més que a faura. Sí. En quart o en faura, menys que en quart. No sé, la cosa està per ahí. Ara, sempre està graciós de turno que ja, clar, està més prou del Teruel. Com això ja ho va a baronia, clar, mira, sí, per aquí. Sí, sí. És que allà a quart ja això és quasi les afores, se pot dir? Sí. Les afores. Ja, vosaltres perquè no teniu història, com quart, i sou ambiciosos, ja van. Història? Claro. Però si tenim palau, que vosaltres no teniu. Sí, però de fa 4 dies. El palau? Sí, però si fa una sabia, això era en Alqueri, és tot. Este que vos havia ocorrit, algun il·luminat hi havia dit, sí, i si en vez de tindre una senyora de ficar en xuntete faríem un poble. I quan fareu el poble? Si no, què? El que dia és el que fa en la tele. El que dia blanca. Ara li han canviat la cançoneta, no? No, jo no veig la tele. No ho sé, jo algo vaig veure jo ahir que era així a mig dormint. Pues això, sempre plou quan ho fan a escola. S'ha pot a ploure avui dijous per la nit, que diuen que anava a caure, sí, el diluvio universal, no. No, el diluvio universal, no, el del meta ixe metaformosis, el de, ixe i així no, que en Madrid, no, bueno, però havien dit que a Rogles, que cauria a Rogles. Això sí, ha caigut en el Rogles de Madrid, ha caigut tot en Madrid quan que se repartisca per ahir per Santa Lucía i tot això. El mal és que per la Manxa també està plovent. La Manxa. Jo sou mis manxego. La Manxa de Manchego. La Manxa és una taca. No, la Manxa de Manchego. M'ho dic, m'està estacat. Manxa de Manchego. Manchego, Manxa. No de embrutar-se. Bueno. Dissabte jo de matí vaig menjar careta a la brasa i tot això. Vas menjar careta a la brasa? No, menjaré. Menjaràs? Dissabte que ve. Careta a la brasa. Mare, de bon matí. Mostra, guapi. Però que és que així no n'hi ha de careta a la brasa. Així és que n'hi ha molta careta. Així vas a la carnisseria i demanes una careta o un forro i et diuen això què és. Home, però a la carnisseria te donen la careta i després de descarregar tu de ficar-la a la brasa. Però no n'hi ha, sí. Ui, jo la tenim. A la carnisseria quan tenen que donar-te la brasa? Que no n'hi ha careta, Lisa. No n'hi ha careta ni mort. Així no. Així que tots són curts. No sé, però careta jo no havia mai. Creo que tota la cara del cerdo, tot el forro, no n'hi ha. Orelles i tot? Allà sí. Allí sí. Que això és que deu totes allí, que no la preguen així. Agarra així un estiraet, saps? Agarra la punta de l'orella. El fiques així de les dues orelletes, el fiques damunt de les graelles, així una dreteta, i el costat de braces. I al rato fa pam, el pega la boteta. I què fiques? Allà, tot és així.